Sant Miquel Febres Cordero és un germà de La Salle que va néixer a Cuenca, Equador, i que va morir a La Salle Premià el 9 de febrer de 1910. Va ser enterrat al cementiri de Premià de Mar i posteriorment portat al seu país d'origen. En aquell moment es van guardar les seves relíquies. Però què són les relíquies? Allò que resta del cos d'un sant, del seu vestit, de la seva persona, i qui és venerat per tots aquells i aquelles que el van conèixer i van estimar-lo i estimen, encara avui, la seva vida al servei dels altres. A La Salle Premià conserven les seves pertinences, la seva taula d'escriptori, els seus llibres amb els apunts que ell utilitzava per ensenyar als infants del poble. També diferents imatges i escrits del germà Miquel. La seva antiga habitació avui en dia és un punt de trobada de mestres que segueixen el seu exemple, educant els infants i joves de La Salle.